El país, el món hi ha crisi, però crec que la cultura en èpoques de crisi juga un paper molt important. Jo això m'ho he cregut, sempre em remeto al que el Josep Maria Pou em va explicar fa potser 2 o 3 anys, va dir el crac del 29 és quan més espectadors van anar als Estats Units, als teatres de Broadway, no? Jo crec que, i és veritat, si mires la cartellera de Barcelona, si mires el país, és com l'època que s'està consumint més cultura, més espectacle en viu, els concerts que realment són de qualitat, el públic respon positivament, però la nostra aposta ha sigut, a pesar que estem en crisi, si això és una realitat, no s'ha de negar, crec que hem d'oferir molt bona programació. Com l'hem d'oferir? Doncs, amb treball, buscant-la, negociant amb els artistes, motivant-los els artistes que el nostre espai és el millor on poden presentar els seus treballs. Variada, de qualitat, és una programació on hi pots trobar allò que busques, no? És aquell supermercat que hi vas i dius, surto, o aquella botiga de roba que vas i surts amb una cosa que ja has comprat, no? Per què? Perquè és atractiva, t'agrada tot, però llavors, clar, tot no pots consumir-ho, t'agrada moltes coses, sí, és de qualitat, i llavors a partir d'aquí surts amb un regal pels teus amics o bé per tu mateix, no? Regalar-te espectacle també seria una cosa que ens agradaria molt que la gent s'interioritzi, és a dir, regala-te tu mateix un espectacle del Teatre Auditori. La nostra personalitat és ser molt variada. O sigui, com aquí que dius, no tindre personalitat, encara que sigui una contradicció, no? La nostra personalitat és tindre espectacles per molta gent. És la manera de que el Teatre Auditori s'ompli cada cap de setmana de públic, i a vegades de públic que ve assíduament, són els abonats, o públic que ve només una vegada a l'any. No passa res, cadascú que trobi el seu espectacle. A mi m'agradaria, el meu somni és que cada Sant Quatent que em trobés pel carrer em digués, escolta, aquest any he anat a veure un espectacle. Això seria el somni més ben realitzat i el projecte on tindria realment sentit tot això. Sí que li queda aprofundir en temes, no? Per exemple, jo crec que amb el tema del jazz tenim un públic que hem de treballar, tenim un públic que li agrada molt i crec que la dinàmica que hem començat amb el Festival de Jazz, això ho farem a la tardor, és bona. Amb el tema del circ, no? El circ, la màgia que hem ofert espectacles d'un altíssim nivell al teatre i hi ha molt públic que em diu, ostres, és que per exemple, el Jorge Blas, és que el vindré a veure o bé perquè me n'han parlat molt bé o perquè és que sempre que he vingut a veure un espectacle de màgia al teatre sempre m'ha agradat. Això seria realment la cirereta que colmaria aquest pastís que diria, tinc molta confiança en aquest teatre, perquè el que programen és de moltíssima qualitat. Aquest seria el nostre objectiu. I com ho fem? Pues treballant en projecte, treballant amb molt de temps i convencent i motivant els artistes perquè el nostre espai és el millor del món. Ho és o no, això ja és un altre tema. O sigui, la nostra defensa, la meva defensa personal és que els artistes on millor actuen és en espais com el nostre. No en grans estadis, en grans estadis ni en grans pavellons, evidentment hi pot anar molta més gent, però realment l'artista, i això Rosario em dona la raó, perquè quan li vaig dir al poble espanyol que actuaria en un teatre tan petit, va dir, bueno, pues reduirem els músics, no, Rosario, quiero esto del poble espanyol en Sant Cugat. Estàs loco? No. Estoy para hacer disfrutar el público. I la Rosario, que va acabar encantada de Sant Cugat, de l'hotel que teníem i de la proximitat i de com la vam tractar i dels concerts que va tindre del públic que teníem, perquè no oblidem que van vindre 1.500 persones a veure Rosario en aquest inici de temporada, doncs va dir, però he descoberto lo bonito que és actuar. O sigui, nosaltres seríem la sala alternativa dels grans concerts, dels grans pavellons de música, diguem-ne, no? El que el teatre seria les sales més petites, nosaltres som aquesta sala, aquest aforament que els músics es troben amb el tu a tu, amb la proximitat.